Bon dia, nenes! Com esteu? Vídeo breu, curt i ras, com sempre. Aquesta sala a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Salt. Assalten la comissaria, els agafen un presoner, que era l'imam, i diu un ocellet que també dues armes. Dues. Més concretament, dues pistoles. Diuen. Resulta que aquest cos no pot amb una turba de 100 magrebins, marroquins, islamistes. Bé. Però sí, aquest mateix cos pot amb 2.200.000 persones que ens manifestàvem per la llibertat de Catalunya. Dit això, ells porten mocador al cap, nosaltres estelades, lliris, espelmes, cantem, ballem, fem castells i prou. En canvi, aquests que porten el mocador al cap t'atropellen, et maten la dona i el gos si cal i et violen la filla. I resulta que aquests amb 100 persones aconsegueixen prendre d'una comissaria dels Mossos d'Esquadra a un pres i després tenen que anar a demanar per favor a negociar que s'acabi la turba, que s'acabin les multituds i que els hi tornin les pistoles. Pregunta, tonta. Algú no ho entén? Algú? Això no és per la gent, Això és un vídeo per a les persones. Hi ha poquetes, Ja sabeu que el meu pare sempre deia que de persones poquetes, gent molta. Algú que no entengui com funciona això dels Mossos d'Esquadra? No són els nostres. Vale? Vinga, visca Catalunya lliure, nenes.